Hola, bon dia. Soc Magdalena González i Crespí, he nascut en aquest barri i ja som besneta d'aquest barri. Els meus besavis són les persones que inicialment se varen construir la casa de Can Boira, era el nom de la meva família, de Can Boira, fins que després de la guerra varen perdre aquesta casa i ja les persones que ja se varen quedar amb aquesta casa són les que varen construir el que avui s'ha conegut durant tot aquest temps com a Hostal Baleares i que actualment és l'Hotel Baleares. En aquesta casa, com he dit, va ser construïda l'any 1926 per la constructora mallorquina Societat Anònima per meu besavi, que era Gaspar Guasp. Hi havia la tenda de venda de rajoles hidràuliques, la fàbrica de les quals estava situada en el carrer Lluís Martí. Avui en dia, si entreu allà, podreu veure en terra una mostra de totes les preciositats de rajoles hidràuliques que se feien a la fàbrica i, si veus, encara queda un record de la família que és el nom Boira, que han posat en el bar, en homenatge a la família de Can Boira, que eren nosaltres.